Els nous pressupostos de la Generalitat porten molt bones notícies en l'àmbit social arreu del país, però també aquí a Viladecans. Hi haurà una partida de 13 milions d'euros per acabar les obres de l'ampliació de l'hospital, tan desitjada per tota la ciutadania. També una partida per començar a construir 146 pisos de protecció oficial. I per últim, l'acord per redactar un projecte per habitatge amb serveis per a la gent gran, una demanda també molt important de la ciutadania. Els pressupostos de la Generalitat de Catalunya també aporten millores a l'àmbit social, a la reducció de la llista d'espera per poder accedir a un recurs residencial per persones grans, persones amb discapacitat o per persones que pateixen alguna patologia de salut mental. També a la creació de noves places residencials. Per altra banda, i que és prou important per nosaltres, per Esquerra Republicana, és la dignificació de les professionals de l'àmbit social. I per això aquest pressupost comporta millores que tindran un impacte en el salari de les professionals de l'àmbit social i també millores en les tarifes dels serveis socials. Els darrers dies s'està fent un relat interessat i que no s'ajusta a la realitat. La Generalitat senzillament s'ha limitat a fer el que se li ha demanat, eliminar places residencials per anar convertint l'espai en només sociosanitari. Se li ha demanat per compensar un dèficit que té el Consorci. Per tant, no es pot responsabilitzar la Generalitat d'executar una qüestió que se li ha demanat. Mentrestant, la Generalitat està treballant fermament per compensar aquestes places residencials i donar el servei que la ciutadania es mereix.